Feliz segon aniversari, amor. Feliç segon aniversari, amor. Per l'últim any junts. L'últim? Sí. Ens queda un any. L'amor en dura tres, com a màxim. M'ha passat volant. Clar. Perquè fins ara hem donat el millor de nosaltres mateixos. Però enguany ens relaxarem i començaràs a veure tots els defectes que tinc i els teus. Veus? Però jo no vull relaxar-me. És inevitable, carinyo. Però jo encara estic enamorada de tu. Oh, t'has tirat un pet? Sí, estic relaxant. Oh, no. No, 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 això no pot ser. Ens acabem de comprar un pis. M'ha passat a la veu. Res, és la teua veu real. T'estàs relaxant. Has vist quin culet que té ixa? És horrible. No. És l'amor. Vinga, sopem, que tinc més fa que garró. Feliz segon aniversari, amor. Ja veurem si arribem al tercer any. No, okay. Ah, ah.